Un altre dels equips que aquesta temporada ha fet història és el sènior femení del balonmano Granollers. Recordareu que les noies de Carles Viver van aconseguir l'ascens a la màxima categoria, a la BF, i també van aconseguir el campionat d'Espanya, el títol de campionat d'Espanya. Doncs bé, aquest cap de setmana han fet el triplet guanyant el Castelldefels en la final de la Copa Catalana Sènior Femenina i imposant-se, com dèiem, el Castelldefels per 26 a 28. Per tant, el sènior femení de Carles Viver, que es proclama campió de la Copa Catalana Sènior Femenina a l'espera d'aconseguir els recursos necessaris per jugar a la màxima categoria de l'handbol espanyol, uns recursos que sembla que estan ja gairebé aconseguits pel Club Balonmano Granollers. Tan bon punt sapiguem la notícia, us la transmetem.